Sí, com bé sabeu, a la colònia hi ha un conflicte urbanístic, que són cases molt antigues, amb rendes molt antigues de lloguer, sobretot, antics de lloguers d'aquests vitalicis, que de qual forma no són ni molt rendibles pel propietari ni per l'Ajuntament. Doncs aquí, clar, se'n va generar un problema obvi. L'Ajuntament volia més diners i la gent d'aquí són gent sense recursos. L'opció quina va ser, com es va fer a altres parts, com a Anglesola, a les Corts, o estem vivint el dia a dia, és enderrocar-ho i construir vivendes. On cap una caseta d'aquesta, lògicament caben molts pisos en un bloc. I llavors a partir d'aquí va ser l'origen del Pla Castells, que es diu, i ara estem veient és l'aplicació d'aquest pla, que es tracta en 2 fases, d'enderrocar tota la colònia. Es va començar, els veïns van mostrar clarament en contra, i progressivament, clar, hem de tenir en compte que són unes cases molt antigues, que no es donen permisos d'obra, els propietaris veritables no deixen fer lloguers, no deixen fer obres, que digui, tampoc. Per tant, són cases que es van deteriorant al llarg dels anys, la gent cada cop és més gran, a més, per tant, amb menys mobilitat, i per tant es veu obligada a marxar. Hombre, aquí tens llibertat, allà en un pis, no entens? Jo tinc la meva filla que està a l'Hospitalet en un pis i està molt bé i té bons veïns, però perquè aquí tanques la porta i ets tots. I vens, treus la cadira, estàs al sol aquí, està a l'ombra, que sigui l'estiu aquí, allà en un pis no pots fer. Jo, si m'hi vaig allà, serà com estava fotut a dintre la presó, perquè jo no hi estic acostumada a estar en un pis. Perquè quan vaig a l'Hospitalet no m'hi puc estar ni 8 dies. Ja dic, mama, jo a casa, deixa'm anar a casa, i em poso cap a casa, jo estic a casa, ja està. Veig, és molt llarga la història de tot això, és molt maca, la història és molt maca. Jo he vist moltes coses, ningú que no volgut, no. El meu home, en cas fa 5 anys que és mort, i sempre deia, jo que no ho vegi, jo que no ho vegi. Però esclar, jo trobo a faltar la veïna d'aquí, la veïna d'allà, la Josefina, mira, Josefina, marxo, tinc el botano. Té, agafa'ls, dona els cèntims, paga-li i deixa-la aquí. És trist, molt trist. Jo, la veritat, el dia que si ho puc veure, com m'ho doni, que no sé quan serà, serà l'any que ve, però que sé com està això. I això ja m'ho va dir la noia, mama, el dia que marxis, s'hagi de treure tot el de dintre de casa, et portarem a l'Hospitalet, que no vull que vegi res. No, perquè a mi em serà una patacada grossa. Fa tants anys aquí, són 60 anys, molts anys. Això que... Si hi ha molts homes, els he posat llàgrimes, molts ja no han vingut mai més aquí, ni de veure tancat a casa seva.